L'Institut Pineda de Mar es troba al barri de Can Cornet, a les faldes del Montnegre. El centre disposa de 3 línies d'ESO i de 2 línies de batxillerat, batxillerat científic-tecnològic i batxillerat social-humanístic. Des de la seva creació el 2006 hem apostat per les noves tecnologies, desenvolupant el projecte 1x1. Cada alumne disposa d'un ordinador portàtil per accedir a tots els continguts i aplicacions necessàries per a l'aprenentatge. Els alumnes i les famílies disposen també de la plataforma iEduca. En aquest entorn, els alumnes reben al seu calendari les tasques i comunicacions del professorat. Les famílies també hi accedeixen amb una clau d'accés per consultar l'activitat acadèmica dels seus fills, així com per enviar i rebre missatges del centre. L'edifici disposa de modernes instal·lacions amb amplis espais oberts per a la pràctica de l'esport i del lleure. Cantina, biblioteca, sala d'actes, sales de reunions, serveis d'informàtica, aula de tecnologia, laboratori, aula de música, totes les aules comunes i específiques de l'alumnat estan dotades amb pantalles interactives amb accés als llibres digitals. Les matèries instrumentals s'estructuren en 4 grups flexibles a cada curs, permetent que els alumnes treballin en funció del seu ritme d'aprenentatge. El centre disposa també d'una aula d'acollida per a alumnes nouvinguts i una aula oberta per als alumnes de segon cicle amb dificultats d'aprenentatge. Actualment liderem el projecte audiovisual Trimèdia, amb l'objectiu de millorar l'aprenentatge de l'anglès i desenvolupar coneixements sobre els mitjans audiovisuals. Col·laborem amb escoles de Polònia i Alemanya. L'any 2014 es va iniciar un projecte audiovisual que ha anat guanyant protagonisme, INS Pineda Media. Gràcies a les inversions de l'AMPA i del propi centre, disposem d'un ampli ventall de material audiovisual. Al centre s'imparteix una matèria optativa de comunicació audiovisual i un servei de préstec de material per a tot l'alumnat. Es celebren certàmens de curtmetratges i concursos de fotografia. L'Institut Pineda de Mar és centre formador per a les proves oficials Cambridge de llengua anglesa. També incorporem el programa TEI o tutoria entre iguals, on l'objectiu és millorar l'acollida i les relacions personals entre l'alumnat. Des de fa uns anys, l'Associació de Pares i Mares organitza i promociona activitats extraescolars al centre, com voleibol, classes de reforç, conversa en anglès i classes de vídeo i fotografia. L'Institut Pineda de Mar tindrà 2 línies de batxillerat, el científic-tecnològic i l'humanístic-social. El següent quadre representa el currículum de batxillerat amb la seva assignació horària setmanal. L'alumnat del batxillerat científic-tecnològic cursarà com a matèria comuna Matemàtiques 1. A part, podrà escollir 3 matèries de modalitat. A la modalitat 1 podrà escollir Biologia, Tecnologia Industrial o Francès. A la 2, Química o Dibuix Tècnic. I a la modalitat 3, Física o Ciències de la Terra i el Medi Ambient. L'alumnat del batxillerat humanístic o social cursarà com a matèria de modalitat Història del món contemporani. Podrà escollir com a matèria comuna d'opció entre llatí o matemàtiques aplicades a les ciències socials. A més, triarà 2 matèries de modalitat. A la modalitat 2 podrà escollir entre literatura universal o economia orientada a l'empresa. I a la modalitat 3, literatura catalana, economia o francès.
Consulteu la pàgina del centre durant el període de preinscripció. Us hi esperem!